Segurament molts de vosaltres heu aprofitat aquests dies de castanyada per desconnectar una mica. I feu molt bé, però qui s'anima a fer esport? En el programa d'avui parlarem d'activitats que comencen d'aquí poc, com és el cas de les curses d'orientació. També parlarem de l'esport com a eina d'inclusió a través d'activitats com el futbol sense barreres o el programa Temps de Joc. A més, avui tenim al programa el Salva Tarín, un expert en l'esport des d'una visió, des d'una òptica educativa i didàctica. Doncs ja ho sabeu, tant si esteu de vacances com si no, estem molt a prop vostre, a un sol clic del telèfon mòbil. Ara sí, comencem! I encetem la secció de notícies parlant d'esports sense barreres, és a dir, aquell recull d'activitats del CEP orientat a persones amb capacitats especials. La primera jornada d'esports sense barreres d'aquest curs es va celebrar el passat divendres al complex esportiu del Bogatell, una jornada que va acollir a jugadores i jugadors de diferents escoles de Barcelona. Les pistes del CEM Bogatell van acollir el passat divendres la primera jornada de Lliga Sense Barreres de Futbol 5 que organitza el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. L'esport sense barreres del CEP inclou joves amb necessitats especials, tant físiques com mentals. La sensibilització i la inclusió són claus de l'educació amb valors que defensa l'entitat. L'objectiu de la Lliga Sense Barreres és la interacció entre escoles ordinàries i escoles d'educació especial. Aquesta temporada hi participen 10 equips de diferents centres escolars. Crec que és molt bo que els nens puguin participar d'una lliga amb iguals per poder compartir noves experiències, poder conèixer els nous nens, fer un esport que molts d'ells estan una mica incapacitats i aquí, doncs, bueno, a part d'aprendre, agafen físic, poden compartir moltes vivències amb els mateixos companys d'equip o amb els contrincants, perquè aquí la finalitat d'aquesta lliga és una mica venir a compartir experiències. La Lliga Sense Barreres inclou tant futbol 5 com bàsquet. Els mateixos equips participen en les dues disciplines esportives. La final i cluenda de la Lliga se celebrarà el 16 de juny a la Marbella, però, mentrestant, hauran de continuar entrenant-ho. La feina del professorat especialitzat és clau en aquest aspecte. Els entrenaments, és una mica adaptar un entrenament de futbol una mica a les capacitats de cada noi. L'entrenament és global, però sempre potenciant el que necessita cada noi. Un potenciarà més el passe, un altre el xut. L'arbitratge de tots els partits de la Lliga el fan els mateixos jugadors, com a part pràctica de la formació que reben des de les pròpies escoles per tal de, en un futur, poder dinamitzar activitats esportives. Els nois i noies volen fer de la seva passió la seva professió. Me apasiona el fútbol porque siempre he jugado desde pequeñito. Lo que más me gusta de jugar con mis compañeros es el ambiente que tenemos, que el entorno es muy, muy comprensivo. Y siempre estamos ayudándonos el uno al otro. Lo que más me gusta jugar fue, por ejemplo, pasárselo bien, hacer jugadas y se gana o se pierde. A més, com a valor afegit, apliquen el semàfor de valors del CEP per tal de crear un ambient de respecte comú dins l'esport que practiquen. Estic sent el coordinador del semàfor de valors tant de les lligues de futbol com de bàsquet, que en cada partit s'ha de fer semàfor. Si hi ha semàfor verd, és que el partit ha anat tot bé. Si hi ha taronja, és que el partit ha anat regularint. I si el semàfor és vermell, és que el partit ha anat malament. Que vagi tot molt bé, que no hi hagi discussions, que tot funcioni bé, que n'hi hagi baralles, que n'hi hagi insultos i que s'ho passin bé. No m'agrada la gent que s'ho passa malament, que s'acaba discutint. No, és que s'ho passi bé i que disfruti. Quin és l'esport que practiquen els nens i les nenes de màxima necessitat? Aquesta és la pregunta que es fa la Fundació del Consell, que vetlla perquè cada dissabte d'aquest curs un grup d'infants acompanyat de les seves respectives famílies tinguin accés a dues coses fonamentals: un àpat i una oferta esportiva i lúdica de qualitat. Aquest és l'objectiu del programa Temps de Joc, que aquesta temporada estrena un nucli urbà a l'Institut Barri Besòs.
un creixement que ha estat possible gràcies al Pla de Barris del Bon Pastor i Baró de Viver. Temps de Joc és un projecte que desenvolupa la Fundació per l'Esport i l'Educació de Barcelona amb la coordinació i finançament de la Fundació Probitas des de l'any 2014 a l'agost. Ho fa també amb el suport de la Caixa, Endermar i Serveis Socials de Barcelona. L'objectiu del projecte és promoure la pràctica esportiva i de lleure amb cobertura alimentària i educativa pels infants i famílies de màxima necessitat dels barris dels districtes de Sant Martí i Sant Andreu. Degut a la bona acollida de les famílies, des de l'any passat aquest projecte s'ha fet extensiu durant el curs escolar. D'aquesta manera ha estat possible cobrir la necessitat alimentària, la promoció d'hàbits saludables i l'activitat física i de lleure de setembre a juny. Enguany la FEB ha obert un nou nucli d'actuació ubicat a l'Institut Barri Besòs gràcies al finançament de Pla de Barris. Així doncs, se suma l'Institut Puigverd a Sant Andreu, acollint tots els dissabtes entre ambdós centres uns 80 nens i nenes d'entre 5 i 12 anys i les seves famílies. Tots els dissabtes l'Institut Barri Besòs dona cabuda a 40 infants i joves que realitzen activitats físiques, esportives i de lleure de la mà de la metodologia PRPS. El PRPS dona eines per enfrontar-se als problemes de la vida quotidiana i sortir-se'n amb èxit, dotant de valors com el respecte, l'ajuda i l'autonomia en el marc de l'esport. Pues a mí lo que más me gusta del casal es que hay mucha cooperación y pues eso. Y aquí hay mucha paz. Lo que más me gusta de mis compañeros es que algunos son respetuosos, pero hay algunos que les cuesta, pero a veces lo entienden y pues se comportan mejor. Lo que me gusta de los compañeros son los respetuosos que son y también los amables. A més, el projecte Temps de Joc estableix un vincle i relació propera amb les famílies per tal de fer-les partícipes del treball en el casal i integrar-les en la vida quotidiana del barri. Y bueno, él se ha beneficiado de estar aquí, que aprende cada sábado que viene. Le enseñan modales, aseo personal y que se divierte, se distrae y los monitores se portan muy bien con él. I seguim parlant en clau de futur, concretament de la disciplina de les curses d'orientació, que aquest any compten amb una gran novetat, i és que la cursa inicial d'aquest curs se celebrarà per primera vegada a les instal·lacions de Mercabarna el diumenge 18 de novembre. Com ja sabeu, els que heu participat en anteriors curses d'orientació del CEP, es tracta d'una cursa que no descarta ningú. És per a tota la família, petits i grans. I per cert, penseu que ja estan obertes les inscripcions d'aquesta primera cursa. El respecte, l'esforç, l'autonomia i el lideratge són valors fonamentals a l'hora de practicar qualsevol esport. Però hi ha un mètode capaç d'oferir l'ordre, l'estructura i la garantia necessaris perquè el bon comportament sobre el terreny de joc es desplaci, es traslladi a casa, es traslladi a l'escola, al dia a dia dels nens, nenes i joves que practiquen esport a Barcelona. Es tracta del programa de responsabilitat personal i social, també conegut com el PRPS. En parlem amb un expert sobre aquest tema, el Salva Talín, que aquesta temporada ha començat a treballar amb nosaltres. Com
com el seu nom diu, és un programa per al desenvolupament de la responsabilitat personal i social. Un programa que tracta de donar a les persones les ferramentes necessàries doncs, per a enfrontar-se als problemes de la vida quotidiana amb certes garanties d'èxit i els dona la possibilitat de ser feliços i felices. De vegades, els monitors que treballem amb nens i nenes o els mestres a l'escola treballen continguts relacionats amb la resolució de conflictes o treballen continguts relacionats amb la transmissió de valors o aquestes eines de les que parlava abans, no? per a poder fer front als problemes de la vida. Ho treballen de manera transversal o anecdòtica, és a dir, se dediquen a continguts relacionats amb les seues matèries o amb les seues modalitats esportives i circumstancialment, quan apareix algun problema, pues, tracten de solucionar-lo de la manera de la millor manera que saben. El programa de responsabilitat personal i social dona una estructura i dona unes eines determinades que permeteixen de manera sistemàtica desenvolupar aquestes competències i aquestes capacitats en els nens i nenes i no deixar-lo de forma circumstancial a les oportunitats que puguen sorgir en la classe. Jo diria que són dos coses. La primera és que requereix un procés continu de reflexió sobre la pròpia pràctica. El model de responsabilitat se basa en establir un clima i un ambient de respecte entre els membres del grup. I aquest clima i aquest ambient de respecte es fonamenta en una actitud en la que el mestre és o el monitor és un model, un autèntic model de respecte. Per tant, toca revisar contínuament quin és l'estil de comunicació, quina és la forma de relacionar-te amb els nens i nenes de manera que puguis ser realment un model de respecte per a ells. I una altra és gestionar de vegades els grups, tenim tendència a veure-los realment com a grup i no com a individus. I és molt, molt difícil i és molt important ser capaç d'equilibrar i de gestionar la individualitat però també l'abans del grup. No? Per a mi el que més m'agrada del programa de responsabilitat és que li ha donat un sentit a la meva pràctica. En aquest cas jo implemento el programa de responsabilitat en l'escola, però li ha donat un sentit a la meva pràctica com a docent. I sentit en el doble significat d'aquesta paraula. No? Sentit en quant a que li ha donat un pes, una importància, al contingut que jo treballe, perquè realment, més enllà de desenvolupar un contingut determinat, jo estic contribuint, sé que estic contribuint a aquesta transformació del xiquet, a aquesta transformació personal del xiquet o la xiqueta. Però d'una altra banda també li ha donat un sentit en quant a direcció. Jo tinc un horitzó cap al qual me dirigisc i això doncs me dona satisfacció, seguretat i és una recompensa personal. La nostra terra, la nostra llar, són tants i tants anys que portem al teu costat. Ben a prop. A casa nostra, llet nostra. Corredores, corredors, esteu preparats per la cursa de gana de Barcelona? Diumenge 25 de novembre se celebra un clàssic de l'atletisme, la Jambuén, que està organitzada per Mundo Deportivo i que ja arriba, no us ho perdeu, a la seva 95a edició. Què heu de fer per recollir el vostre dorsal? Molt senzill, només us heu de desplaçar fins aquí, al complex esportiu de la Mar Vella. Aquí és on els que ja heu participat a la Jambuén en anteriors anys ja sabreu que se celebra la Fira del Corredor. Podeu venir a recollir el vostre dorsal els dos dies previs a la competició.
I passem a la nostra secció de dubtes, o més ben dit, de consells que us donem per resoldre totes les incògnites que, a poc, us vagin sorgint durant la temporada. Avui us informem sobre com us heu de preparar la competició esportiva. I el consell de la setmana és: com ens preparem per la competició? Com bé sabreu, el CEP ha engegat la competició d'esports d'equip. Per fi ha tornat l'emoció que tots esperàvem. Però esteu ben preparats? A continuació, us donem uns petits consells que ben segur us ajudaran a anar millor preparats a la competició. Tècnics i tècniques. Per poder escalfar amb tranquil·litat i provar bé la pista, convoqueu el vostre equip mínim mitja hora abans de començar el partit. Porteu les alineacions ben preparades perquè després no hi hagi sorpreses. Recordeu portar impreses les llicències dels vostres jugadors i jugadores i, sobretot, les del vostre equip tècnic. Jugadors i jugadores, bereneu bé i lleuger. Recordeu que una peça de fruita, un entrepà i o un suc és el millor berenar. Hidrateu-vos abans, durant i després del partit. Sigueu ben puntuals i no us oblideu de l'equipació. Escalfeu bé abans de jugar, proveu la pista, la pilota i feu cas al vostre tècnic. Tutor i tutora de joc. Arriba una mica abans de l'hora del partit. Recorda portar l'equipació del CEP, el teu xiulet, l'acta i el rebut. Revisa que les condicions de la pista o camp siguin correctes. I tutoritza amb respecte, justícia i objectivitat. Familiars i amics, sigueu positius, motiveu els vostres fills i filles i ajudeu els tutors de joc. Respecteu i accepteu les regles i decisions, independentment del resultat. Recordeu el nostre semàfor de valors. Finalment, a tots i cada un de vosaltres us recomanem gaudir de l'esport i dels companys. Amb tots aquests consells, de ben segur que tindreu una molt bona jornada. I obrim la secció de l'agenda, una secció que, com ja sabeu, servirà per organitzar-nos, per tenir ben clar quan i on se celebren els esdeveniments esportius que més ens interessen. Atents a l'agenda del Consell. El Consell es troba en un procés d'expansió on els valors i la qualitat són el comú denominador de l'esport. Aquí volem que t'assabentis de tot el que fem, a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram, però també de la nostra app del Consell. I fins aquí el programa d'avui. Esperem que tinguis una molt bona setmana. Ves amb compte amb els panellets i ens trobem aquí divendres que ve a la 1 al nostre canal de YouTube. Gràcies per acompanyar-nos i fins la pròxima.